És un plaer, sincerament, ser en aquest primer congrés de l'Horta de Catalunya. Un esdeveniment que realment marca un punt d'inflexió en el reconeixement i la promoció del sector de l'horticultura com un element clau del progrés de Catalunya. El sector de l'horta no només té una llarga i rica història, sinó que també és una part vital del nostre futur. Aquest primer congrés de l'Horta de Catalunya és una oportunitat per compartir i generar noves idees, noves col·laboracions, noves solucions que ens ajudin a la millora constant. Hem de valoritzar el sector primari, hem de valoritzar la pagesia. Com a sector primari hem de sortir a seduir, a vendre els nostres productes. Que hem de continuar treballant, i a més ho hem de fer tot i tot alhora. L'única manera de fer-ho és fer-ho plegats i el millor indicador que hi podria haver en el proper Congrés de l'Horta és que siguem el doble de pagesos i el doble d'hectàrees, perquè voldria dir que tota aquesta feina que fem ha tingut els seus fruits.